Yes. Okay. Bon dia, buenos días, bonjour, good afternoon. First of all, I will like to thank the support we have received more than expected from our colleagues who refuse to support a strategy of repression against political dissidents. Furthermore, I would like to thank our team for their efforts to share with all MEPs what is this procedure about. It is a sad day for the European Parliament. We have lost our immunity, but the European Parliament has lost more than that. And as a result, European democracy too. This is a clear case of political persecution, and just read the reactions and the statements of prominent Spanish political leaders, including the Minister of Foreign Affairs this morning, the Minister of Foreign Affairs for an internal problem of Spain. They say it is a judicial process, that there is a separation of powers, but it is driven by a high intensity political and parliamentary strategies. And now, the European Parliament has unfortunately fallen into this strategy. And you have another proof, recent. The Spanish authorities have waited to know the results before withdrawing this morning the open prison regime that our colleagues have had in recent days. Obviously, my colleagues and myself, as usual, we will be at the disposal of Belgian judge, of course, but in the other hand, we will present a request against the decision of the European Parliament in front of the European Court of Justice. And now some words in Catalan, and then my colleagues will continue using Spanish and English too, and you will feel free to ask in all of your language you consider. Jo voldria agrair en primer lloc el suport que hem rebut de molts col·legues del Parlament Europeu, més dels que esperàvem, que s'han refusat de donar suport a l'estratègia de la repressió contra dissidents polítics. I voldria explícitament agrair els esforços fets pel nostre equip, que han hagut de lluitar en condicions d'una gran desigualtat davant dels nostres oponents, per tal de compartir, d'estendre de què anava exactament aquest procediment amb la resta de companys del Parlament Europeu. És un dia trist per al Parlament Europeu. Hem perdut la nostra immunitat, però el Parlament Europeu ha perdut encara més. I com a conseqüència d'això també ha perdut la democràcia europea. Estem davant d'una clara persecució política. Només cal llegir les reaccions, declaracions de líders polítics espanyols, inclosa la ministra d'Afers Exteriors d'aquest matí, ministra d'Afers Exteriors, per avaluar el que insisteixen a dir que és un problema intern d'Espanya. No podrien ser més eloqüents al respecte. Diuen que és un procés estrictament judicial, diuen que hi ha separació de poders, però ha quedat demostrat, queda acreditat, que està conduït per una forta estratègia política i parlamentària. I ara, és el Parlament Europeu que desafortunadament ha caigut atrapat en aquesta estratègia. Teniu una altra prova avui d'això. Les autoritats espanyoles han esperat a conèixer el resultat d'aquesta votació abans de retirar aquest matí el tercer grau dels nostres companys empresonats. Naturalment, com en tots els casos anteriors, els meus companys i jo mateix estem a la disposició de les autoritats judicials belgues. Però, d'altra banda, nosaltres presentarem una demanda contra aquesta decisió del Parlament Europeu
davant del Tribunal Europeu de Justícia, que és l'únic que podrà restaurar el dany, el sever dany que se li ha fet a la democràcia europea al treure la protecció parlamentària per raons estrictament polítiques a tres d'aquests membres del Parlament. Buenos días, bonjour. Je vais faire en espagnol et après en français. Nosotros hoy mostramos una fuerte preocupación, pero no una sorpresa, porque pueden repasar la hemeroteca. Siempre hemos dicho que era imposible, muy difícil, sino imposible ganar esta votación. Si hay sorpresa, no sin la preocupación profunda que ha explicado el presidente Puigdemont, pero si hay sorpresa es positiva, porque el nivel de rechazo que ha tenido este suplicatorio es excepcional. Ha habido un 42% de los votos emitidos que no han querido dar apoyo a este suplicatorio, que han optado por el no o por la abstención, más que en la Comisión de Asuntos Legales. Y seguramente, no tenemos todos los registros, pero puede que sea el suplicatorio que ha tenido más rechazo en la historia del Parlamento. Es más, hay 80 eurodiputados de los cuatro grupos que teóricamente eran favorables al suplicatorio que han roto la disciplina de su grupo. 80 eurodiputados del Grupo Socialista, del Renew, del Grupo Popular o de ICR que no han seguido la disciplina de su grupo, y son muchos. Probablemente tenemos la mayoría en la izquierda europea, probablemente tenemos el apoyo mayoritario de los grupos de la izquierda europea. Por esto yo le querría también decir a la ministra que, completando, si no contradiciendo su declaración, cuando ella ha dicho hoy el Parlamento Europeo ha dicho que confía en la justicia española, creo que la frase correcta es, hoy un 42% de los eurodiputados del Parlamento Europeo le han dicho a España que no confían en su justicia, señora ministra. Y seguramente esto no le ocurre a ningún otro país de Europa. 42% de los eurodiputados no confían en la justicia española. Por tanto, acabo, yo creo que hemos perdido la votación, pero hay una cierta victoria política por el hecho de haber puesto el conflicto catalán en el centro del debate de este Parlamento, porque estamos haciendo entender al Parlamento, a la Unión, que la Unión tiene un problema con España, una Unión que se quiera democrática tiene un problema con España, y porque, como digo, el resultado es un resultado excepcional en el marco de un suplicatorio. Nunca había habido un rechazo tan grande. Résumément, en français, je vais dire, nous ne sommes pas surpris, nous avons prévu toujours qu'on ne pourrait pas vaincre cette votation, mais s'il y a une surprise, c'est plutôt positif, parce qu'il y a un 42% de députés qui ont voté contre. Soutenir la requête pour la levée de l'immunité, et c'est un résultat exceptionnel. Jamais dans l'histoire du Parlement, probablement, il y a eu refusé d'une façon aussi importante une requête pour lever l'immunité. Je crois que nous avons même une majorité dans la gauche européenne. Il y a 80% des europarlementaires, des groupes qui théoriquement demandaient la votación positiva, que han cassé la disciplina de grupo, y eso es mucho, en el grupo socialista, popular, liberal o de ICR. Y por eso, hay que decir a las autoridades españolas, y termino con eso, que hay hoy más de un 40% de los europarlamentarios que no tienen confianza en la justicia española. Contra lo que ha dicho la ministra, el Parlamento dice que hoy ha dicho que on a confiance avec la justice espagnole. Non, madame la ministre. Il y a un 42% des europarlementaires qui n'ont pas de confiance à la justice espagnole, et c'est ça une exception aussi en Europe. Il n'y a pas un autre État en Europe qui provoque une confiance aussi petite à sa justice. Merci. Ah, good.
good morning. I'll be very brief. I'd like to reiterate, insist on our gratefulness to all the MEPs that have looked at these cases. It's three cases, let me remind that, that have looked at these cases and have found that there were no grounds to approve this lifting of immunity. We are grateful to them for their fair and democratic approach, for recognizing that there was a political prosecution. At the same time, I address to very many, I'm sure, members of the European Parliament that have disciplinedly followed the requests of Spain. I'm sure there is still very many members of the European Parliament that have doubts about that. And there will be time in the future for them to still think about this, because we're going to appeal this decision at the European Court of Justice, and we are very convinced that we have very strong grounds for this appeal. The way the jury committee managed these three cases was clumsy, sloppy, without due procedure. The conflicts of interest that interfered in the process were outrageous. The appointment of the referee, the rapporteur, sorry, it's a very similar thing, was clearly not according to law. And, you know, many other things that have occurred in that process, as you know, are clear proof that this has not been dealt as it should have. In particular, I want to point out at the fact that my case was not examined as a different case. And I think that this is a breach of procedure that will be need to examine, you know, by the European Justice with a lot of attention. Any case, because it turned out that the jury committee voted a report about me that included a crime that not even Judge Llarena, famous Judge Llarena, is accusing of me. I don't know why, but he is not accusing me of malfeasance of funds, because I don't know why what he's accusing them of malfeasance of funds. But anyway, he did not include that in my arrest orders. Nevertheless, the jury committee had no problem to include that in my report, and they voted it. They voted it with that. Then, you know, they say, oh, that was a small mistake, an amendment. Well, I mean, if this parliament is going to go on with this sloppiness in procedures, we have a very, very serious problem. And I appeal to President Sassoli to make sure that this never happens again in this parliament. So, today we reach the end of a process that we had expected all along when we arrived. We knew that the Spanish armada of MEPs is big. We will see how strong it is in the long term. If you review history, Spanish armadas have a tendency to have problems in Flanders. Anyway, just insist, thank you very much to everybody who's supporting us. We know that there are other people that will support us in the future. And thank you very much to our team and all the people that have participated in these last days, trying to talk to people and, you know, to explain our case, because we haven't campaigned, we have just explained the case. When we reach the ears of the MEPs and they listen to our arguments, there is really not much discussion. Thank you very much. Hola, bon dia.
Han agraït el suport a tots els membres que han votat en contra d'aquest suplicatori? Diversos membres del grup ultradretà d'Identitat i Democràcia han dit que també hi votarien en contra. No sé si se senten còmodes amb aquests suports, també. Aquesta és la primera pregunta. I la segona és amb la demanda que presentaran contra el Tribunal de Justícia de la Unió Europea. Demanaran cautelars? Sí, sí. És evident que l'ultradreta més decisiva en aquest afer es diu Vox. La ultradreta que ens acusa com a acusació particular es diu Vox. La ultradreta que governa i pacta amb alguns dels partits espanyols que estan, per exemple, a Renew com a Ciudadanos, es diu Vox. És evident que ni el Partit Socialista Espanyol, ni el Partit Popular Espanyol, ni a Ciudadanos els hi ha incomodat anar de la maneta de Vox, perquè ho han buscat, perquè forma part d'una aliança. Nosaltres hem rebut suports de tot l'arc parlamentari, des de l'extrema esquerra fins a l'extrema dreta, passant per al mig, el qual demostra que aquest és un tema de consciència i que afecta el tipus de democràcia que ha d'haver-hi al Parlament Europeu. Per tant, el que ens haurien d'explicar és com se sent la justícia espanyola anant de la maneta de l'ultradreta espanyola com Vox. Com se sent el govern espanyol, com se sent el Partit Socialista coincidint amb l'estratègia de Vox. Com se sent Ciudadanos aplaudint i fent la onada i sent obedients a l'estratègia que marca Vox, perquè Vox continuarà perseguint-nos a nosaltres en els tribunals espanyols. És Vox qui ha presentat una querella contra nosaltres. I per tant, parlant de comoditats, crec que seria bo que preguntéssim exactament si el senyor Pedro Sánchez, si la senyora Irache, si tots aquests se senten còmodes amb el vot de Vox. Nosaltres estem molt contents d'haver estat un grup que, en fi, tres eurodiputats que han rebut bàsicament el suport de l'ala esquerra d'aquest Parlament Europeu. La segona qüestió, la demanda del Tribunal de Justícia Europea, segurament hi haurà cautelars, tot i que sabem, no està decidit, sabem que les cautelars normalment no s'admeten. També estarà en funció de què passa en aquestes properes hores sobre la demanda, sobre les qüestions prejudicials anunciades per Llarena, quins efectes causen, i saber com quedarà la nostra posició com a eurodiputats en el cas que es presentin unes prejudicials i se suspengui la tramitació del procediment davant de la justícia belga. Què passarà en aquest temps en què hi ha una irregular ordre de detenció i entrega encara vigent en el sistema policial europeu? Què passarà en aquest cas? Podrem actuar fent de diputats o no? Serà un debat interessant també pel Parlament Europeu. Sí, gràcies. Sí, el president Puigdemont, dues preguntes. La primera fa referència al recurs al Tribunal General de Luxemburg. Volia saber en què es basarà, si es basarà en les irregularitats que vostès han anat denunciant al llarg del procés o hi ha elements nous. I la segona, vostès han fet referència que ja han sumat 248 vots en contra. Dels tres grans grups del Parlament, consideren que especialment és entre els socialistes europeus on han arrencat més vots? Moltes gràcies. El recurs al Tribunal General, efectivament, encara l'estem tenim molt clar sobre el que el basarem. És evident que moltes de les irregularitats que denunciava la Clara en el seu cas o que ens concerneixen a tots tres han de formar part d'això. Nosaltres no hem tingut un procediment amb totes les garanties, se'ns han violat drets, no se'ns han respost moltes preguntes. El senyor Zambavskis és un relator de tots tres casos i són casos diferents. Un senyor que ha pres part en actes de l'ultradretana Vox demanant que jo vagi a presó i havent de fer l'informe, suposadament neutral, que aconsella si he d'anar o no he d'anar a presó. Jo crec que hi ha molts elements més enllà dels clàssics, de la falta, evidentment, de l'autoritat competent, tot el que hem anat intentant exposar al llarg del procediment, i evidentment moltes coses que han anat apareixent. Aquestes últimes hores hem vist una reacció política, bàsicament política, el qual demostra, confirma la nostra tesi, que és clarament un projecte polític. Privar-nos de la nostra immunitat, privar-nos de la llibertat d'eurodiputats, té bàsicament una finalitat política, com ho hem pogut comprovar. En segon lloc, crec que és especular sobre d'on han sortit i per tant nosaltres no ho farem, però és evident que aquí ha passat alguna cosa. És evident que ha passat alguna cosa i que s'ha trencat aquella solidesa, la confiança cega
no prou suficient com per permetre al Parlament Europeu que actuï al marge dels interessos, diguem, de nacionals, però ja és un primer avís que aquest és el camí que no li convé recórrer al Parlament Europeu. I per tant, no sé, a mi se'm fa impossible, però és evident que d'algun lloc han sortit d'en aquests grups que vostè assenyala aquests vots que no acaben de quadrar. Natàlia, de l'Agència Catalana de Notícies. Un parell de preguntes. La primera volia preguntar si considereu que és un fracàs per l'independentisme que avui hagueu perdut aquesta votació aquí. I en segon lloc, respecte al front judicial, volia saber si us preocupa les prejudicials de Llarena que puguin implicar una revisió del cas de Lluís Puig a Bèlgica o fins i tot un canvi de sentit a l'hora de resoldre l'euroordre. A veure, jo crec que hem de ser molt equilibrats en el judici polític del que ha passat avui, perquè efectivament no és un bon dia per la història del Parlament Europeu que s'hagi aprovat aquest suplicatori. I insistim, Europa només és la primera del món fins avui en democràcia, en drets humans, i si perd això, perd tota la seva potència geopolítica, i el que li ha passat al senyor Borrell segurament és només un avís del que li passarà a partir d'ara. Per tant, no és un bon dia. Dit això, jo crec que podem parlar en mesura de victòria política. Podem parlar de victòria política per una raó. Un 42% d'eurodiputats que han dit a Espanya així no, a Espanya així no, perquè hem portat el debat català a un nivell d'intensitat que no s'havia vist en aquest Parlament en molt de temps, i perquè és evident, diguem, que la consciència a Europa sobre els dèficits democràtics de l'Estat espanyol, gràcies a aquest suplicatori, s'ha incrementat. Per tant, aquest suplicatori ens ha permès avançar o retrocedir políticament? Ens ha permès avançar políticament. I el que vam pronosticar al principi de tot, quan vam arribar en aquest Parlament, vam dir, en una derrota aritmètica en podem obtenir una victòria política. I quan parlo de victòria política, quan parlem de victòria política, ens referim que ens ha permès avançar aquest debat, aquesta votació, aquest suplicatori ens ha permès avançar en el coneixement del conflicte català i en el suport que teníem fins avui a la causa catalana. Després del suplicatori, la causa catalana, entesa també com la causa de la democràcia, té segurament més suports dels que tenia abans del suplicatori, i la preocupació per el futur democràtic d'Europa és més gran després d'aquest suplicatori que abans. I en aquest sentit, sí, parlem de victòria política perquè hem avançat, clarament hem avançat. Em descuido l'altre, contesti la Clara. Sorry about that. It works now? Okay. I was talking Catalan. Can I go on Catalan? Sobre això del jutge Llarena, I will do a brief in English as well. Sobre això del jutge Llarena, no sabem exactament què li passa pel cap. Ho sabrem, suposo, de seguida, aviat. Però el que és segur és que hi ha hagut un jutge a Brussel·les i un acord d'apel·lació a Brussel·les que han pres una decisió que l'empresa, en uns termes molt clars, han dit que el senyor Lluís Puig, el nostre company i conseller Lluís Puig, no podia ser extradit perquè no tindria un judici just. Han dit això i ho han dit amb una claretat meridiana, i ningú ha apel·lat aquesta decisió per part de la Fiscalia. Per tant, Espanya ha acceptat aquest resultat a les Corts belgues. En què s'ha basat aquesta decisió de l'acord d'apel·lació? En jurisprudència superior del Tribunal Europeu de Drets Humans i de l'Acord Europeu de Justícia. Per tant, no hi ha gaire a preguntar sobre el cas de Lluís Puig.
sobre les implicacions que pugui tenir el cas de Lluís Puig en el cas dels meus companys, o potser en el meu, si s'escau. Tampoc hi ha gaire a preguntar, perquè l'acord d'apel·lació belga no... Què li vol preguntar? Aleshores, això és una operació politico-mediàtica del senyor Llarena i els que l'assessoren, o és alguna cosa més? No ho sabem, però en tot cas, que puguin dir sobre aquesta sentència que ningú ha apel·lat, no hi ha res més a dir. I el nostre advocat moltes vegades ha volgut que el nostre cas arribés fes arribar preguntes a la Cort Europea de Justícia, al Tribunal Suprem Espanyol. Mai ha trobat adequat fer-ho, mai. I ara sembla que volen preguntar alguna cosa. Bé, haurem d'esperar a veure què els sembla que han de preguntar. És evident que això tindrà conseqüències, però diguem de fer valoracions ara mateix sense veure la pregunta i tenir més detalls és precipitat. Buenas, gracias por la comparecencia. Pregunta para el señor Puigdemont. Quería saber cómo valora políticamente la divergencia, la discrepancia de voto entre los socios de gobierno en España, del Partido Socialista y de Podemos. Muchas gracias. Sí, muchas gracias. Bueno, creo que no es ninguna novedad la posición de Podemos en relación al conflicto catalán. Y su voto es de una extremada coherencia con lo que todos sabemos, con lo que ellos ya dijeron y con lo que ya sabía el Partido Socialista que pensaba Podemos cuando decidió hacer coalición. No hay sorpresa, es máxima coherencia. Podemos no está de acuerdo con el proceso de independencia de Cataluña. Esto lo ha dicho siempre. Podemos está de acuerdo con una solución política y Podemos está de acuerdo contra todas aquellas medidas que criminalicen a disidentes o que añadan represión judicial a algo que debería ser resuelto por la política y que la política se ha mostrado claramente incapaz de resolver. Por tanto, no son nuevas discrepancias. Seguro que hay un interés muy grande en arañar ahí y en intentar meter una cuña para ver si, bueno, si no pueden agrietar el gobierno español por el tema del Consejo General del Poder Judicial, vamos a ver si lo agrietamos por otra cosa. Pero ¿a quién le puede sorprender que Podemos haya sido coherente con lo que he venido diciendo? Lo que sí me sorprende es que no haya sido coherente el PSOE. El PSOE, su candidato a la presidencia y primer ministro, Pedro Sánchez, se presentó ante las Cortes Españolas anunciando, prometiendo la desjudicialización de la política. Incluso hace poco tiempo un candidato socialista a la presidencia de la Generalitat hizo eslogan diciendo hay que pasar página. Pues vaya coherencia. Ahí yo creo que la crítica en todo caso se le debería dar a la parte socialista del gobierno, no a la parte de Podemos. Gràcies. Soc Griselda Pastor de la SER, estic aquí darrere. Vostès han reiterat avui que... Perdó. Vostès han reiterat avui que estaven a disposició de la justícia belga, però més enllà del debat polític, la retirada de la immunitat pretén apropar-los una mica més a la justícia espanyola. M'agradaria saber si personalment els fa por el risc de veure's forçats a tenir que retornar. Moltes gràcies. Gràcies per la pregunta. Aquestes preguntes psicològiques les contestem com ens toca, que és des d'una mirada política. Això no va de pors o no pors, això va de compromisos amb un projecte, va de compromisos amb uns ciutadans, amb uns electors, va de compromisos amb uns valors, va de compromisos amb una causa, i en funció d'aquest compromís assumeixes situacions, moltes, que no desitjaries en termes personals, i assumeixes aquest preu personal, i per tant nosaltres hem assumit el preu de l'exili i assumim a futur tots els preus que convinguin per tal de seguir podent lluitar per aquesta causa i per tal de seguir sent coherents. El que no farem serà renunciar als nostres valors, al nostre compromís amb la democràcia, amb la justícia, i per tant, en funció d'aquests compromisos, assumim tots els riscos que siguin necessaris.
Griselda, en aquesta... crec que precisament és el contrari. El vot d'avui és un senyal molt clar que la solució no passa precisament per posar-nos en mans de la justícia espanyola. Perquè fixeu-vos, després de nosaltres, suposo que ningú hi s'hi ha fixat, hi ha hagut el resultat d'altres peticions d'aixecada de la immunitat, per casos que no tenen a veure amb persecució política. Mireu els resultats. No hi ha res a veure. Res a veure. Per tant, és evident que aquest resultat té un discurs polític que li està dient, tot i l'enorme pressió que ha fet, que han fet les delegacions espanyoles, tothom al màxim interès, aquest matí a les 9 del matí la ministra d'Afers Exteriors convocant una roda de premsa allà per valorar resultats, tot i això, que un 42% d'aquest Parlament no hagi secundat aquesta via, demostra que efectivament avui, precisament, si alguna cosa s'ha enviat a Espanya, és que aquesta no és la manera de resoldre les coses. És veritat, han aconseguit el que volien políticament, que és aixecar-nos la immunitat, d'acord, però a quin preu? Quin preu li estan fent pagar al Parlament Europeu? Quin preu per la pròpia imatge i la reputació d'Espanya? Tot això s'ho ha de preguntar i s'ha de valdre si val la pena. Nosaltres estem sempre a disposició de la justícia europea, allà on ens hem trobat, Escòcia, Alemanya, a Bèlgica, no una, no dues, tres vegades. Crec que ja ho hem demostrat. El que voldríem és que la justícia espanyola s'acostés més a Europa. És a dir, la solució no és que nosaltres ens acostem més a Espanya, és que la justícia espanyola s'acosti més a Europa. I crec que aquest seria un bon començament per començar a arreglar les coses. Hola, Dani Rovirosa de l'Agència EFE. Una pregunta bàsicament per la Clara Ponsatí. Voldria saber si vostè, com feia referència abans, que la justícia belga ja s'ha pronunciat en contra d'extraditar Lluís Puig, bueno, voy a seguir en castellano, por respeto a mis compañeros, quería preguntarle a Clara Ponsatí si, como usted ya ha dicho, que la justicia belga ha rechazado la extradición de Lluís Puig, usted abre la puerta ahora a continuar su euroorden en Bélgica y no en Escocia. Moltes gràcies. En català també és respecte als col·legues i, per tant, seguirem català. A veure, jo tinc un cas d'extradició obert a la cort d'Edimburg. En el jutge que s'ocupa d'aquest cas em va deixar en llibertat provisional sense cap cautelar i amb permís per viatjar allà on jo volgués. En aquestes circumstàncies jo vaig convertir-me en membre del Parlament Europeu i vaig venir cap aquí el mes de febrer de l'any passat. El jutge sap que jo sóc aquí i entremig, diguem-ne per motius no polítics, sinó de Covid, jo he passat a ser resident a Bèlgica. Quines conseqüències tindrà això sobre les meus possibles aparicions a una justícia o a una altra? En aquests moments ho desconec. El jutge està informat, no hi ha cap vista fins al mes de maig. Entremig sabrem què ha passat amb les preguntes del jutge Llarena, a veure si resulta que m'afecten o no m'afecten. Al mateix temps, jo, si s'escau, em posaré a disposició també de la justícia belga, però això, diguem-ne, ho hem d'acabar de veure i faré, diguem-ne, el que em demanin els meus advocats i els jutges als quals jo estic, diguem-ne, ara mateix. El jutge que es cuida de mi és el jutge Ros de la Cort d'Edimburg. Gràcies. Thank you very much.